Hola tothom, com aneu? L'altre dia, la meva amiga, la fina Puigdomènec Polenas, em va donar un llibre que em va agradar molt. És un conte escrit pel famós poeta Miguel Martí i Pol i es diu En Joan Silencis. Aquella bella història va ser adaptada per al teatre pel Philippe Gaillard. Com sabeu, aquesta primavera 2020 vivim un període de confinament, cadascú tancat a casa seva per culpa de l'epidèmia de coronavirus, i he pensat que la lectura d'aquest conte us podria divertir una mica. Aussi, Garbé, m'he oblidat d'avertir-vos. Som un grup de català aprenents, per la qual cosa demanem la vostra indulgència pel nostre accent que encara no és perfecta. Esteu a punt? Esteu ben assegut? Així que anem. Divertiu-vos! Una vegada hi havia un noi que es deia Joan. Tenia 11 anys i no li agradava gens el soroll. Això només li donava mal de caps, perquè a la ciutat on vivia hi imperava el soroll. La gent de la ciutat es veia neguitosa, amb els nervis a punt d'esclatar per qualsevol cosa. Sento, però no n'hi ha per a tant. Hola, hola, senyora Veina. Què volia, alguna cosa? Que consti que m'ho fa dir l'estima que els tinc. Bé, al gra. El seu Joan està malalt? Sí, que jo estic convençut que el Joan està bo. El seu fill no té bé. Si no col·labora, per què no vol? Perquè no li dona la gana. Ho vagi a saber per quins set sous. Frederic! Què? Frederic, deixa el diari i escolta! Però què passa? En Joan és un agitador. Un agitador? Sí! Però t'ha tornat boja? El que va dir el senyor alcalde, què? Si haguessis vist el post del metge, no seria pas tan tranquil. Grinyol que no fa soroll. Espero que no vol. Això és just el que necessito. Passaven els dies, però no les preocupacions dels pares d'en Joan. Cada cop que et mire, cada cop que es creix.